Posicionament, té la paraula, si té interès, el grup de Catalunya Sí que es Pot, en primer lloc. No? El grup popular, per posicionament? No. La CUP, Crida Constituent, per posicionament? No cal. Junts pel Sí? Digui, moltes gràcies, senyor president. Bé, jo crec que tots els grups parlamentaris hauran de reconèixer que aquesta legislatura no ha existit cap inconvenient a l'hora de comparèixer davant d'aquesta comissió quan així s'ha demanat. De manera reiterada, els diferents membres del departament que formen part de l'estructura del govern, no? Fins i tot el propi conseller, el director general, el subdirector general d'execució penal, de serveis penitenciaris, quan han estat cridats i s'entenia que la demanda era congruent, doncs han comparegut i han fet les explicacions que es consideraven adients al respecte a la informació que es demanava. En aquest cas, entenem que en el context del tancament del centre penitenciari Model es dona una sèrie de circumstàncies a les que, per part dels grups parlamentaris que han instat aquesta modificació a l'ordre del dia, poden ser legítims i, per tant, no els qüestionem. El que passa que nosaltres també entenem que és important optimitzar el temps, no només en aquest cas de la pròpia comissió, sinó de l'estructura del govern. I en aquest sentit, crec que podrien tenir moltes de les respostes que estan demanant fent una gestió directa amb el departament, com ha fet en aquest cas aquest grup parlamentari i el seu portaveu, i se li han donat unes explicacions que, si més no, per aquest grup parlamentari són lògiques i coherents. I en tant en quant li han estat mostrades en aquest grup, podrien ser compartides amb la resta. Si no han dut a terme aquest esforç de comunicació, el que sí nosaltres els podem explicar és que respecte de les circumstàncies que vostè planteja, pel que fa al director i als subdirectors, l'únic que s'ha fet és reparar una injustícia que estaven patint aquestes persones. Durant 7 anys, si no ho tenim mal entès, han ocupat aquestes places sense que se'ls reconegués la seva categoria, i en aquest cas el departament ha entès just que precisament ara que es procedia al tancament d'aquest centre penitenciari reparés aquesta injustícia històrica. Estem parlant de més de 7 anys en aquesta situació i que per tant aquestes persones poguessin consolidar aquesta categoria, que no el poden exercir exclusivament en aquest centre penitenciari, sinó també en qualsevol altre. Pel que respecte als interins, entenem que per part dels grups que ho proposen existeix una confusió. Una cosa són interins estructurals, és a dir, que aquells que formen de manera permanent part de l'estructura del departament, i aquells que ho són conjunturals, és a dir, aquells que, per exemple, a títol d'exemple, el que fan és dur a terme substitucions. En aquest cas, les persones de les quals s'està donant termini a la seva relació laboral amb el departament són aquelles que, per la reincorporació de la persona a la que substituïen, doncs lògicament veuen acabada la seva relació laboral amb el departament i no tenen a veure en cap cas amb el tancament del centre penitenciari Model ni amb els trasllats que, com bé s'ha explicitat, jo crec que moltes vegades ja ha estat la voluntat del departament no només minvarar la plantilla escrita, en aquest cas els centres penitenciaris de Catalunya, sinó que fins i tot s'incrementarà lleugerament. No? Des d'aquest punt de vista, que entenem que la comunicació ha de primar sobre els posicionaments polítics sords, és a dir, que porten a discussió en aquest cas en aquesta comissió assumptes sense haver fet el més mínim esforç d'entendre el perquè de les situacions, nosaltres per coherència doncs ens oposarem, votarem desfavorablement respecte d'aquestes compareixences. Gràcies, diputat.